Què tal? Com esteu? Benvinguts a La Quadratura del Segle, una setmana més. Avui vull començar explicant-vos una anècdota personal. Fa uns mesos estava jo un vespre en una plaça d'un poble de Catalunya, no cal esmentar el nom, estava esperant a una gent per una activitat cultural i a aquelles hores del vespre hi havia una colla, una minicolla de pares, mares, alguns nois i noies, menors, entrenant en l'acte de fer castells. I bé, hi havia poca gent, em van veure allà assegut sol esperant i em van dir vine a ajudar-nos. I em vaig posar, no per pujar, no estava jo ni estic per pujar enlloc, però sí per fer pinya. Va ser la meva primera i única experiència que em va generar tot un seguit d'emocions. Un cercle d'emocions que, com sempre, he intentat quadrar, però que no he aconseguit. Per tant, per quadrar el cercle, avui hem portat el nou català de l'any, el català de l'any del 2010, que és el cap de colla dels Castellers de Vilafranca, el David Miret. David, com estàs? Bé. Benvingut. Moltes gràcies. Felicitats. Gràcies. Clar, és de rebut, Com et sents? Català de l'any. No és broma. No és poca cosa. Honorífic, un títol que no hi estic acostumat ni... Suposo que no assimilaré mai, perquè la paraula representa molt, no? De tots els catalans... Sí, l'home de Catalunya. Tu, no? Això és molt. Home, és un joc que organitza el periòdico, no? Evidentment, amb molta validesa el fet que és el poble, és la gent comú que vota i escolleix entre uns quants candidats el que prefereixen ells com a candidat de ser el català de l'any. No és ni una creu de Sant Jordi ni un comitè de savis que t'ha triat, sinó que és el poble, que en molts aspectes és molt positiu també, perquè ve de baix, no? Però bé, tampoc no és una cosa, un títol que... Vaja, jo tinc molt clar que represento un col·lectiu, un col·lectiu que és la meva colla de castells propis, sóc el cap de colla de la meva colla, i clar, el fet que estigués en un àmbit, en una situació envoltat de gent important, em vaig veure obligat, i penso que és de justícia, dir o mencionar que formo part del món casteller, de l'associacionisme català, de la cultura popular i tradicional, tot i que no en soc un representant, en el sentit que, per exemple, el president de la coordinadora de colles castelleres sí que és una persona que ha estat triada per totes les colles castelleres i que té un càrrec que pot parlar en boca de molta gent. Jo només puc parlar en boca dels castellers de Vilafranca, que sí que sóc el seu cap de colla. Però aleshores... Com t'expliques, aleshores, aquesta elecció, aquesta votació per part del poble? Perquè, per si no ho sabeu, recordem ràpidament, en els inicis d'aquesta competició al guardó del català de l'any, no? Que, com explicava el David, és un premi que otorga, que organitza el diari El Periódico, i estaven el Xavi Hernández, l'Andrés Ginesta, la Montserrat Cavallé, l'Anna Lizaran, la Mireia Belmonte, i a la recta final el David competia, ni més ni menys, que amb l'escriptor Emili Teixidor i amb el doctor Joan Pere Barret. Va guanyar amb un 60% al final. Vas guanyar amb un 60%, David. Com ho expliques, això? És a dir, partint de la base que està clar que tu no ets tan conegut, ni vens tantes samarretes, ni tants discos, ni tants llibres, com alguns, i fas operacions espectaculars, no? Com alguns dels altres candidats, què fa que el poble voti el cap de colla dels Castellers de Vilafranca? Bueno, fa que hi hagi una zona sobretot pels voltants de Vilafranca, el Gran Penedès, la comarca de Vilafranca i el seu entorn, que em conegui, que apreciï els castells i que aprecia la gran temporada dels Castellers de Vilafranca feta l'any passat. Tot i així no sabem exactament d'on venen els vots. Jo soc músic també i conec a moltíssima gent d'arreu. El fet d'haver tocat el saxo amb formacions prou rellevants, com que han actuat al Jàmbori, per exemple, amb l'Alfons Carrascosa, i haver estudiat molts anys al Conservatori Superior de Música i tocar música tradicional. Però un moment, David, què m'estàs dient? Que t'han votat els coneguts només? No sé, aviam, el món casteller és molt gran, evidentment, i tothom qui fa castells poc o molt em coneix, perquè soc el cap de colla d'una de les colles més grans, no? I la colla que actualment potser fa els més bons castells i més grans, no? Clar, però no sé, l'anàlisi dels vots només els saben els del periòdico. Ja. Perquè aleshores, a partir d'aquí, tu ens has explicat una mica com et senties, no?, per haver rebut aquest guardó, que és el que representa una mica per tu, però què representa per la cultura catalana, pel món dels castellers, rebre que tu hagis rebut aquest premi? Home, jo penso que és
Vull dir, li feia falta als castellers... Sí, és sa, mostra el fet de que Catalunya comença a estar una mica més sensibilitzada en el fet casteller. Ja comencem a... El fet que hi hagi un casteller entremig d'aquestes votacions doncs mostra el grau de maduresa envers el fet casteller del poble català. Nosaltres, els que vivim als castells, els vivim molt a prop, molt intensament. L'entorn és molt exigent, per dir-ho d'alguna manera. Fem grans coses, però arrel de treballar molt i de passar-hi moltes hores, no? Llavors hi ha un col·lectiu que ho entén i que vota per això i que, diríem, que vol mostrar davant de tothom el gran esforç que representa ser casteller i bueno, han trobat en la meva persona un canal per demostrar-ho això. No entenc d'altra manera, no? Faig fer una pregunta que potser els espectadors o tu mateix pots pensar quina xorrada, però un casteller neix o es fa? Perquè a mi m'han dit que, pel que m'han explicat, jo diria que tu vas néixer casteller, potser no ho sabies, ho portaves a la sang, ja, perquè abans de ser cap de coll a mi m'ha explicat que tu ets dels que estaves movent, ajudant, buscant personal quan hi ha les trobades perquè tothom vagi a fer pinya. Home, jo he nascut en zona castellera, Vilafranca del Penedès és de la història bicentenària dels castells. El Bressol és considerat Valls, però a Vilafranca s'hi feien castells quan a Valls no se'n feien, perquè les persones de Vilafranca llogaven les colles de Valls, per tant he viscut en un entorn casteller tota la vida, el meu pare és casteller de sempre, jo soc d'aquells nadons que a la primera festa major ja els van vestir de casteller de Vilafranca. Llavors, bueno, evidentment, a part d'això... Per obligació una miqueta familiar, gairebé, tu, eh? A part d'això, el caràcter casteller s'ha de tenir, també. I sí, a mi no em fa res el contacte físic, soc un home de moviment, de relacionar-me amb gent, d'interaccionar, em va molt el fet casteller, llavors sí. Suposo que hi ha una part que són les vivències, però el tarannà casteller s'ha de portar dintre, també. I quin és aquest tarannà? És a dir, què necessita un casteller? Un casteller és una persona, penso, amb un tarannà obert, normalment, on les peculiaritats pròpies o l'interès personal normalment queda una mica a part. Ui, doncs quedeu pocs, eh? A mi dona la sensació que la societat catalana, espanyola i no sé si del món occidental cada vegada és menys castellera. Els castellers, sí, és un vestigi del romanticisme, podríem dir, perquè és un tarannà molt col·lectiu, on ningú hi rep res econòmicament, on tots treballem perquè la persona més indefensa de la societat, que és el nen, en aquest cas l'enxaneta, doncs pugi a dalt i coroni i avali la feina que estem fent entre tots. Pensa que a la meva colla som uns 600, uns 300 que no fallem mai el divendres assaig i uns 100 que estem treballant a tort i a dret perquè això vagi endavant, no? I tot és a fi d'aquest nano, aquest nen, aquesta petita cosa tan indefensa, pugi a dalt a coronar el castell, no? Abans jo a l'inici parlava d'aquest cercle d'emocions que un viu quan està allà sota i evidentment et parlo de la meva experiència que és gairebé totalment nul·la comparada amb la teva, no? Però, clar, suposo que se'n deuen viure de moltes d'emocions amb les diferents facetes en les que un pot ser casteller. Des que és infant i pot pujar com a enxanet dalt de tot, fins que està a baix de tot, ja amb 60 anys i és avi potser fins i tot i li estan pujant al net i està allà fent pinya, no? Els castellers tenen moltes peculiaritats. Jo sempre dic que és millor viure'ls que veure'ls, no? I la veritat és que la gent que no ha fet mai pinya i que té la sort de poder gaudir d'una pinya en una plaça perquè el conviden els castellers a fer pinya amb ells, tenen una sensació inexplicable. És una cosa molt impactant, que triomfa moltíssim a l'estranger. Un estranger quan veu un castell queda totalment perplex, no? I és una cosa que si a més la pots viure i et pots sentir part d'una pinya o fins i tot si tens la gran sort de pujar, doncs encara més, doncs hi ha diferents tarannàs, diferents emocions. La persona que puja se sent molt més lligada perquè crea una dependència, ja té el virus casteller, diem, a cops, i la gent del peu també. Molts cops s'enganxa, no? Ara potser barrejaré naps i cols, David, però ara que parlaves de sortir a l'estranger o que els estrangers si venen aquí i veuen una colla castellera fent un castell, al·lucinen, no? Jo no sé si quan els castells surten a fora, a part de meravellar a les persones que els puguin veure, perquè suposo que deu fer sortides fora de Catalunya i fora d'Espanya, per exemple, a Holanda. A més,
Sou també representatius de Catalunya? Ho dic perquè, per exemple, darrerament, quan parlem de futbol i del Barça, a vegades es porta la discussió a un terreny polític, de si el Barça representa Catalunya, o ho ha de fer o no ho ha de fer, o representa el futbol espanyol. Bueno, està clar que els castellers és cultura catalana. I no sé si us sentiu també que esteu fent aquesta tasca, de dir a l'estranger, mireu, existeix Catalunya, estem els catalans, i alguns dels catalans som castellers i fotem això. El que està clar és que en tot l'estat espanyol només n'hi ha a Catalunya de castells, n'hi ha a Catalunya, els països catalans, podríem dir, perquè a Mallorca també n'hi ha i a la Catalunya Nord també n'hi ha. Llavors, des d'aquest punt de vista, és evident que anem associats a la cultura catalana. El que no vol dir que les colles castelleres estiguin formades per moltíssima gent de diferents tarannàs i ideologies i que no ens uneix el patriotisme. A la meva colla, evidentment, hi ha tarannàs de moltes menes, gent de tota classe social, de tarannàs ideològics molt diversos i molt diferents, i el que ens uneix és l'estima cap a la colla. No ho hem de separar, això. Vull dir, hem de tenir clar que sí, evidentment, representem Catalunya, perquè és una cosa peculiaríssima que només existeix aquí, però les colles castelleres estan formades per tot tipus de pensament, tarannàs, ideologies i classes socials. Quin és el futur dels castells? Home, esperem que un futur molt maco i molt ple, molt nodrit de gent que coneix el fet casteller, colles que es fan grans i fan grans castells. Van creixent les colles? Sí. O costa? Estem a la 60a colles. A la 60a anem creixent, any rere any anem creixent. Sí que hi ha alguns pobles que els hi costa més, algunes colles que els hi costa una mica més d'arrencar, però estem en una bona salut castellera. Les colles grans fan grans castells, les mitjanes estan bastant bé i les petites es mantenen prou bé, també. I què li fa falta al món dels castells? És a dir, ha d'evolucionar? Sí, cap a on? I què li fa falta per evolucionar? Home, sempre, aviam, els castellers en general, sempre la nostra aspiració és fer castells cada cop més alts. Tecnologia? Perdona, no ho sé, No sé si això un dia es pot arribar a aplicar la tecnologia, perquè igual que la Sagrada Família foten uns programes informàtics per veure quina peça han de muntar, amb un programa informàtic podíem veure que si posem, no sé... Home, passa que aquí tractem les totxanes, el que són tant el paviment com les totxanes que fan aquest gran edifici que és el castell, són homes, no? Són homes i dones amb un cervell, amb unes peculiaritats, unes vivències, i l'ordinador ens pot ajudar, però no sempre l'acaba de tenir diríem, tots els ítems correctes com perquè el castell vagi bé, no? Vull dir, no és només el pes i l'alçada, sinó són les vivències d'aquell casteller, la capacitat de sofriment i d'esforç i la capacitat de resistència, no? Jo penso que els castells poden evolucionar més perquè hi ha una millor implicació i una major implicació del casteller en si, tant a l'assaig com a les actuacions, hi ha una millor implicació i tothom hi va a més. Això fa que l'assaig vagi a més, que s'assagi millor i en millors condicions. Ara, per exemple, utilitzem molt les xarxes, per dir alguna cosa, no? Les xarxes que ja s'utilitzen al circ, per exemple, doncs en els assajos específics, en els assajos que diem de Pilar i de Torre, doncs les xarxes hi són molt presents. Això ens ajuda a poder fer castells amb menys pinya, en petit format, treballar més la gent de tronc en plan equilibrista, per dir d'alguna manera. Això ajuda molt a evolucionar. I penso que el fet que el món casteller estigui molt més present als mitjans de comunicació, que tothom en parli més, ajudarà que a les poblacions la gent es faci més amb aquest tarannà i les colles es nodreixin de més gent. I la gent fa la força, no?, també, i com més gent, més grans construccions i més segures, també.